Cervesa lloren si després caiu en una creu i algun llatge no sabeu. Duen moltes teranyines, duen moltes teranyines. L'altre dia i sa criada i va pixar dins del tassó i li va dir al senyor: vet aquí sa llimonada i vet aquí sa llimonada. I allà ja t'hi has lligut i et són feinats a milatge. Quin animal més pelut i quina cresta tan roja, i quina cresta tan roja. I la perdiu d'en Bernat Metge llaurada m'esteixalant perquè me van trobar i en sotjat dins una cletxa, i en sotjat dins una cletxa. Jo tenia un moixa magre i que no podia guiar i li vaig amadontar i escolta sal i vinagre, i escolta sal i vinagre. I arreglades amb s'estil i m'abanten i molt garrabi perquè no em deixen ser llavi.